Equilibri, punteria i coordinació són algunes de les habilitats que cal posar en pràctica en el Circomòtic, una sèrie de jocs a càrrec de la companyia El Negro i El Flaco, que formen Rafa Espada i Fernando Casali. El nom Circomòtic té un significat ben clar, i és que aquesta proposta pretén ser una barreja de circ i psicomotricitat. Hi ha tres àrees diferenciades. Una primera de malabars, que compta amb jocs com el diàbol o el pal xinès o els plats xinesos. La segona d'equilibris, uns equilibris que has d'aconseguir tu mateix, ja sigui amb els peus, caminant o amb les mans. I la tercera de jocs d'habilitat i punteria, com per exemple les xanques. Rafa Espada, un dels dos membres de la companyia, explica que amb aquests jocs els nens no només es diverteixen, sinó que treballen d'una manera educativa. Desenvolupar una miqueta la psicomotricitat dels nanos. Això s'utilitzaria, per exemple, coses d'aquestes en classes, en escoles, en jocs així, per una miqueta treballar aquestes coses per al desenvolupament del nen. Per a nosaltres, aquí ho presentem d'una forma lúdica, que també serveix per l'altre. Un conjunt de jocs que han omplert la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix i que es poden descobrir d'una manera molt intuïtiva. Així ho han fet molts nens, però també molts pares i mares de Valldoreix.